Ha vingut la coral, eh? Ha vingut la coral. Doncs m'ha agradat molt l'espectacle, no? El que més m'agrada és que és algo que és tant per nens com per gent gran i veus disfrutar tothom. Trobo que està molt bé. M'ha encantat, m'ho he passat superbé, els peques també i les mares ens hem reït molt, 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 molt. És genial la idea i Marta i Alfredo m'ha encantat. Un festival molt agradable, molt familiar, no m'ho esperava, m'ha sorprès molt gratament.